Aquest cap de setmana, dissabte a les 6 de la tarda, connexions amb el Valls Artés de Lliga EBA, qui a TAC12 dins el bàsquet en joc. Si el Valls guanya, seguirà amb tot de cara, coll avall, el passi cap a la fase d'ascens a la Lliga Let Plata. Cap a la mateixa direcció volem situar, i de moment aquesta és la direcció del Club Bàsquet Salou, tot i que queda molt de camí per recórrer, 3 jornades. Parlarem també de bàsquet femení, TGN Bàsquet, Club Bàsquet Valls, i d'una Lliga Let Plata on el CBT ha gaudit de la primera setmana normal, sense partits intersetmanals i encara fora de la zona de perill, en places de permanència a la Plata. Va, comencem al Triple i ara us expliquem qui ens acompanya avui en clau salouenca al Triple. El Triple, com sempre, repassant l'actualitat basquetbolística del cap de setmana, Lliga Let Plata amb el CBT, Lliga EBA, tenim el Club Bàsquet Salou, el Valls i l'ADT Torreforta, que ja ha baixat matemàticament, i el Campionat d'Espanya de Primera Divisió Femenina, l'antiga Copa Catalunya, Club Bàsquet Valls i TGN Bàsquet, que descansen, per cert, aquest cap de setmana. L'agenda de dissabte amb aquests partits tenim el CBT Gran Canària, diumenge, en aquest cas, a 2 quarts d'una, per facilitar el desplaçament del conjunt de les Illes Canàries. Per dissabte tenim aquest Valls Artés, com dèiem, connexions en directe des del Joan Avellar. L'Olivar ADT Torreforta serà el 10 d'abril. En aquest cas hi ha unes quantes setmanes aquí de descans, també per la celebració de la Setmana Santa, que atura les competicions. I l'Es Castell-Salou, que seria el següent compromís del Salou, ha ajornat el seu dia per petició del conjunt de les Illes Balears. Ho dèiem, la Copa Catalunya, Campionat d'Espanya, fins la setmana vinent, Cerdanyola, TGN Bàsquet i Igualada, Club Bàsquet Valls. Costa a vegades entendre el calendari, perquè comences a mirar i hi ha gent que descansa tantes setmanes que arribes a pensar que és un error, que és un error de la pantalla. Classificació de la Lliga Let Plata. El CBT, que s'acabi ja, que se salvaria, no s'ha acabat encara. Quin remei. 8-13. Per cert, aquest dimecres el Jàiris va guanyar el Barça, que és el líder. Doncs va perdre el líder contra un rival directe del CBT. Coses de l'esport. Lliga EBA, subgrup del Valls i ADT Torreforta i subgrup del Salou. El Valls jugaria a la fase d'ascens, el Salou fregaria l'opció de ser un dels millors segons. Recordeu, els 5 campions passen a la fase d'ascens, els 3 millors segons també. Els 4 millors campions tindran el factor pista a favor, el 5è campió jugarà a domicili. L'ADT Torreforta, insistim, ja ha baixat matemàticament quan té tan sols 2 partits més per jugar. I la classificació de la Copa Catalunya, Campionat d'Espanya, costa canviar-li el nom, de Primera Divisió Femenina, el Valls no coneix la derrota i el TGN Bàsquet encara no ha guanyat. Ara en parlem de tot plegat. Arrenquem per la Lliga Let Plata. Hem xerrat amb el Berni Álvarez. Llàstima de la derrota, clar, totes les derrotes fan llàstima, del CBT a la pista del Cornellà. Era un oponent directe en això d'intentar salvar-se la Plata. Veníem de 3 victòries consecutives. Havíem fet la feina abans, amb triomfs molt meritoris entre setmana contra el Prat a casa, equip de la part alta. És a dir que, entre cometes, els de Rosa aquell dia s'ho podien permetre. Seguim fora del descens directe i el cansament va passar factura. Realment, per això té molt de valor haver gaudit ara d'una setmana normal, literalment normal. Cert és que falta Manu Vázquez amb unes 15 al turmell, però és la primera setmana en mesos en què el CBT no pateix històries sanitàries, brots de Covid, partits entre setmana, pendents al seu dia, en definitiva, tot pensant només en un sol compromís, el de diumenge a casa contra el Serrallo. En aquest sentit, els de Berni Álvarez han guanyat bastant. Planificar-ho bé, que les càrregues siguin les correctes, assimilar coses també tàcticament noves per part dels nous i encara un cap de setmana difícil amb un Gran Canària, que és un altre equip físic, un altre equip jove, que ve de guanyar 30 a Navarra, que corre tota l'estona, que rebot ofensiu carrega molt, és a dir, una altra vegada preparar-nos per un esforç físic gran, però amb l'avantatge que tindrem una mica més de temps. A Canàries va ser on es va lesionar Víctor Vinós pel que restava de temporada, pel que resta de temporada, i el CBT va perdre. D'això ens parlava Berni Álvarez, de la importància d'haver gaudit d'uns dies de treball i fins i tot normals, com dèiem, i fins i tot d'un cert marge per oferir descans als seus jugadors. Entre setmana van descansar un dia més de l'habitual. Tindrem una mica més de d'espai per recuperar, per planificar els partits, i hem arribat molt cansats a aquest final de turmalet que hem tingut de partits aplaçats, i ens ve bé. Hem sortit d'ahir amb una bona dinàmica i amb una bona posició per encarar el final. A la Lliga EBA, el Valls, que segueix fent el que fa habitualment, especialment a casa, guanyar i amb contundència. Bé, el Valls guanya tot arreu, per això és el líder amb només un parell de derrotes. Aquest cap de setmana sí o sí ha de guanyar a casa contra l'Artés, insistim, connexions en directe al bàsquet en joc aquí a TAC12, per arribar gairebé classificat a l'última jornada a la pista de l'Igualada. Equips amb menys partits per darrere, com és el cas en aquest cas dels seus immediats perseguidors, entre mig i el Castelldefels com a segon de la Lliga EBA. Se'ns fa molt difícil imaginar que el Valls quedi fora d'una manera o altra, com a primer o com a un dels millors segons. En qualsevol cas, cal guanyar dissabte contra un equip, en principi, inferior, però mai se sap. Oriol Pozo. Bé, és un equip perillós, perquè té, crec que, molta varietat a la seva plantilla, té jugadors joves i jugadors veterans molt experimentats, amb molts punts a les mans, també físicament tenen jugadors interiors que físicament tenen un nivell d'una alta categoria, i bé, crec que és un equip prou compensat. Sí que és cert que han tingut problemes de lesions durant la temporada i algunes baixes, però ara mateix ja tenen l'objectiu de la temporada complet, amb el qual jugaran sense pressió, i un equip sense pressió que ve a jugar a passar-s'ho bé és un equip perillós sempre. Dues jornades quedaran pel conjunt de Rafa Padín. L'ADT Torreforta ja descendit, 0 victòries, 10 derrotes. L'objectiu a partir d'ara, doncs, seguir evolucionant i, si és possible, aconseguir almenys un triomf abans que es tanqui el curs de la tornada de l'ADT Torreforta a les competicions d'àmbit espanyol. Molta sort pel conjunt de Ponent. Va, marxem cap al bàsquet femení amb Valls i TGN Bàsquet. I s'està costant també la primera victòria del TGN Bàsquet. No ens va agradar la imatge del primer dia, molt millor la segona imatge en el debut a casa, el Saco, però tampoc va ser suficient per aconseguir el triomf. Segueix, aquí tenim imatges del cap de setmana anterior. El Saco, per cert, seguirà sense entrar en públic com a mínim durant 15 dies. Decisió del TGN Bàsquet i de l'Escola Badruna, Sagrat Cor, propietària del recinte. Una decisió conservadora, en aquest cas pel bé de tothom. Si serveix per evitar un mínim risc, bo serà. Ja tornarà al públic quan sigui possible, malgrat que ja sabeu que majoritàriament als pavellons i camps del territori a partir d'aquesta setmana ja veurem un cert ambient, cadascú adaptarà la normativa a la seva manera. Es permet, en aquest cas, un 30% de l'aforament a porta a sostre, cobert, i un 50% a l'aire lliure, sempre que no se superi un aforament de 1.000 espectadors. Víctor Neil ens parla de l'evolució de les seves jugadores en una lliga on, ja sabeu, no hi haurà descensos aquesta temporada. Jo crec que el primer dia vam estar excessivament nervioses per tot, no? Per tornar a estar a Copa, per el primer partit després d'un any, i crec que vam jugar un rendiment molt baix pel que podem fer, no? I de fet es va demostrar així dissabte. Et sap greu perquè és un partit que si haguéssim jugat una mica millor jo crec que l'haguéssim guanyat a camp del Roser, no? Per com va anar. Aquesta setmana jo crec que hem començat a ser un equip més reconeixible, això és el que volem. Després hi haurà dies que anirà millor i dies que potser no tant, dies que guanyarem i dies que no, però la línia de treball és la que vam demostrar dissabte i penso que en línies generals podem estar molt contents. Contentes també les jugadores i cos tècnic del Club Bàsquet Valls. A la mateixa categoria van vèncer la pròrroga davant el Cornellà, liderades per Romina Rodríguez, tot i l'absència de Lourdes Lorente, que es perdrà ja el que resta de temporada. En principi, la campanya del seu comiat als 38 anys. Veurem què acaba passant. De moment, com dèiem, aquest cap de setmana no hi ha lliga, ni per Valls ni per TGN Bàsquet, i aquestes dues victòries que es deixen en una molt bona situació al Valls. Són grups de 4 participants, els dos primers es classificaran per la fase d'ascens a la Lliga Femenina 2. Fins aquí el bàsquet femení. Arrenquem el segon tram del programa, i abans de saludar el convidat, que per cert, entre tall i tall, ja m'ha corregit respecte a la prèvia del CBT, ara us ho explico, és així ell, i ho agraïm. Una imatge, fixeu-vos, perquè fa uns dies vam saludar aquest senyor que fa cistelles, és el Gerard Santiago. Fa ja moltes setmanes que no està, aquí el tenim, que no està jugant amb el Salou per motius laborals. Això de la Covid ho ha complicat tot i ha canviat segurament les preferències, o ha obligat a canviar una miqueta més les preferències de jugadors que són professionals a la pista però que no ho poden ser laboralment i sobretot econòmica. Viuen de les seves professions, en aquest cas, de la seva feina més enllà de l'esport. Un dels casos és el de Gerard Santiago, que no podrà seguir amb el conjunt de Jesús Muñiz, tot i que té la intenció de tornar, o el desig almenys, ben aviat a la que és la seva casa, més de mitja dècada al Salou des que va marxar del CBT, de primera catalana a Copa, de Copa a Lliga EBA, i és un tros de jugador que ja troba a faltar, òbviament, al Club Bàsquet Salou i al bàsquet de casa nostra. Ara sí, saludo el nostre convidat, Santi Benito, president d'aquest Club Bàsquet Salou. Santi, què tal? Benvingut una vegada més al Triple. Què tal? Bon dia. Em deies que feia temps que no venies. Realment que, com parlem molt, parlem cada setmana, això segur, tenia la sensació que no feia tant, però sí que feia prou mesos que no venies. Jo crec que des de la temporada passada, crec. Des de la temporada passada segur i potser fins i tot des de finals del 2019, bastant abans de l'inici de la pandèmia. Abans, l'apunt, que Víctor Vinós no es va lesionar contra el Gran Canària. Em deies que va ser contra la Roda, oi? Sí, si no m'equivoco, sí. Crec que tens tota la raó. Bé, segur que tens la raó. És a dir, que l'apunt està fet. Salutacions al Víctor Vinós, que no és fàcil, una lesió de llarga durada quan tenies l'opció, en aquest cas, de començar a créixer a la Lliga Let Plata. Ja hi haurà temps. Hem posat el Gerard d'exemple a l'inici perquè és l'exemple del que ha estat i és aquesta temporada per molts equips. També el vostre cas. Doble brot de coronavirus que replanteja la vida de cadascun dels jugadors i això s'ha de tenir en compte. L'aspecte personal que acaba influint col·lectivament parlant. Sí, jo crec que per la meva vessant professional, que al final m'ha dedicat a la prevenció de riscos laborals, ho vaig aprendre bastant aviat, que al final és una situació aquesta de pandèmia que s'ha de respectar totes les opinions i totes les decisions. Després del que va passar, que la nostra situació ha sigut bastant complicada en el sentit que vam començar la pretemporada, a les 2 setmanes va haver-hi un positiu, vam estar confinats, després d'arribar al Nadal, el mateix, 6 o 7 persones de l'equip també amb Covid-19, torna a engegar les lesions, les operacions i tot, ha sigut una temporada molt complicada, i llavors és normal que el Gerard, per exemple, prengués aquesta decisió i la respectem i l'animem. Vas patir perquè marxés més gent? Sí, va haver-hi moments del Nadal o moments d'aquell brot del Nadal que sí que em vaig plantejar que més gent podria prendre la mateixa decisió que el Gerard, sí. Que seria perfectament entendible i respectable. No, és el que et deia, que avui en dia és respectable qualsevol decisió, simplement animar i protegir la gent que estem i que estimem i ja està. Si a principis d'any et dic que ara el Salou estaria empatat amb la segona posició, què m'hauries dit? T'hauria dit que és possible perquè ja saps que soc molt positiu, que sempre penso en positiu, però aquest any una altra vegada ens superem a nosaltres mateixos i tant l'estaf com els jugadors se superen a si mateixos i després del que hem patit poder encadenar 4 victòries i estar allà dalt diu molt de la bona feina de tothom. Físicament ja estem a tope? Notes l'equip ja en estat òptim? Sí, l'equip ara mateix està amb confiança i amb cames per competir, sí. Per cert, sense l'Adrià Aragonès, que ens l'oblidem perquè com porta lesionat molt de temps, amb l'esquena, l'operació, sembla que aquest no l'haguem de comptar i aquest tampoc juga, i es nota, es troba a faltar. Nosaltres ja saps que intentem, quan parlem amb tu o parlem amb qualsevol de la premsa o qui sigui, intentem no fer... Al final la força és la força del grup i s'ha demostrat amb l'última victòria a Sese, nosaltres no tenim Adri Baget lesionat de l'Isquio, no tenim el Cisco Moreno lesionat del Turmell, no tenim l'Ivan Catani que no tenia, quan el van fitxar encara no estava donat d'alta, no teníem el Marc Morales pel genoll, i van sortir els xavals i van guanyar, i és la força, és el que hem aconseguit, que no es parli dels que no estan, sinó que es parli dels que estan i la força i la unió de tot l'equip. I això té molt de mèrit, i per això ara mateix el Salou el tenim allà dalt. Caldrà guanyar els 3 partits per jugar fases? Sí. Encara que es digui que amb 2 ens podem classificar, però depenent de la resta de resultats, jo crec que ahir ho parlàvem amb el pavelló, per exemple, jo crec que el més fàcil o el més convenient és guanyar els 3 i així no hi hauria discussions. Al final l'última jornada és una Esparreguera a Salou que si guanyéssim ens donaria el desempat a menys. L'avantatge del Salou respecte a altres equips que han gaudit d'una rutina menys anormal, sanitàriament parlant, és que teniu poc a perdre, ja ho vam perdre, és a dir, el desembre-gener ho podíem haver donat tot per perdut i el Salou hi segueix, no? En aquest sentit, potser teniu més a guanyar que la resta. No, jo no diria que aquest és el sentiment. El sentiment jo crec que és, com hem patit tant en el passat, ara cada dia que entrenem, cada dia que juguem, estem disfrutant. I llavors veus els jugadors i els entrenadors, els veus cada dia d'entreno i de partit disfrutar i gaudir. Això ho trobaves a faltar a principis d'any. No devia ser senzill un projecte tan teu des de l'inici, veure que la gent realment estava patint perquè era una situació molt incòmoda. Bueno, sí, però és el bonic d'aquest grup, i al final és el que diem quan fitxem o quan està la gent al Salou i quan ho viu des de dintre, que som una família. També va ser, a banda dels positius i que ho vam passar malament perquè vam estar confinats, també va ser una situació complicada que vaig estar jo lluitant una mica entre cometes, que no hauria d'haver passat amb CC, a tot el tema de l'aplaçament del partit, fins al dia o els dos dies d'abans que al final se fiqués la Federació Espanyola o la doctora de la Federació Espanyola i digués, fes el seu informe dient que s'aplaçava el partit per decisió sanitària. També van ser situacions difícils perquè no t'expliques com gent pot reaccionar d'aquesta manera en la situació que estem i tant el cos tècnic com els jugadors estaven recolzant-me i apoyant-me. En aquell moment la federació, que intenta sempre no haver d'intercedir, que s'arreglin els clubs, pot semblar correcte, segurament ho és, finalment va haver d'actuar la federació. Sí, al final va ser, ja et dic, va ser la doctora de la FEP que va fer un informe, li vam enviar els informes, hi ha gent que encara dubta si teníem lesionats i per això no volíem jugar, vam enviar els informes de positius i llavors ho van tindre molt clar i van aplaçar el partit. Ho van parlar hores abans a la tele, van fer una notícia al respecte, va ser molt curós a l'hora d'explicar-ho, perquè quedés clar que Salou no estava inventant-se absolutament res. No. A veure, per privacitat de dades no podem dir ni qui va ser ni res, però amb la documentació a la FEP sí que li podem enviar dels positius, simplement diem positiu o negatiu, i la FEP llavors quan ho va veure clar llavors va reaccionar, a banda que teníem l'operació de l'Adrià Aragonès, que també era un jugador que no podia estar i tot, però només amb els positius de Covid ja estava. La tele també va ajudar una mica, amb aquella notícia. Sí, tots fent força. Que no ens inventem res, que era la situació que hi havia i la vam plasmar tal qual era perquè s'entengués millor què li estava passant al Salou. Estic mirant el calendari, a veure, tenim a Cese el 10 d'abril, el partit per recuperar a Es Castell i l'última jornada contra Esparreguera. Doncs molt bé, no? Déu-n'hi-do. Pitjor impossible, et diria. O millor impossible. Pitjor no, al revés, millor. Dos partits fora, un a les Illes i un partit a casa amb un equip que amb el que va passar el partit d'anada i amb tot el que venia de darrere serà un partit segur molt dur i després amb la nostra bèstia negra entre cometes que venim amb ells des de Copa Catalunya amb els amics d'Esparreguera que ens jugarem allí la classificació segur. Cal veure què s'està jugant tothom perquè, no ho sé, no és el mateix anar a Esparreguera contra una Esparreguera que jugui la vida que anar a Esparreguera sense que l'equip local tingui alguna cosa en joc, òbviament. Tot això s'anirà veient cada setmana. Sí, però amb els enfrontaments que s'adonen fins al 28 d'abril, que nosaltres juguem per la tarda amb Es Castell, ja És Castell, Esparreguera, CC, Esparreguera... O sigui, un dels nostres rivals, o CC o Esparreguera i Es Castell, se jugaran alguna cosa. Dos de tres se jugaran alguna cosa, o sigui que seran guerres segur. Jo estic dient aquí que no hi ha res a perdre, que el Salou ha patit molt... hem d'anar pel play-off. Sí, sempre s'ha... Home, i ara que ho veus a tocar, s'ha de ser ambiciós. Nosaltres, com sempre parlem, al principi de temporada, sempre som rigorosos i sempre diem que som un equip que no heu vingut, que portem... Ara són 3 temporades a EBA, però ara que estem som ambiciosos i volem tocar el play-off, sàpiga el que és. A ser possible evitem l'encreuament amb el Valls. A ser possible. L'interessant per la província de Tarragona, no perquè sigui el Valls, sinó per la província seria que Valls i nosaltres poguéssim enfrontar-nos a altres equips i poder passar els dos cap a la final d'Espanya. Santi, el projecte del Salou, òbviament té menys història, menys passat que altres projectes basquetbolístics del territori, sembla que sigui a curt termini, o algú podria dir que és a curt termini. Van passant els anys i cada vegada sou una miqueta més grans. Potser no marxareu. Jo crec que ja la gent el que diuen, això que és a curt termini, que això durarà... Això es diu, o es deia, perquè éreu nous, no? Fins que duri el Santi o fins que duri el Jesús, o frases d'aquestes que t'has de sentir. Primer, que jo ja fa 4 o 5 anys que no escolto res del soroll que ens envolta, això primer, de l'entorno, del famós entorno de Johan Cruyff, i segon, que el que hem de fer és continuar treballant, continuar el nostre camí i tenim les coses molt clares i continuarem lluitant per elles. La salut del club, més enllà de la pista, tot ok, malgrat l'any complicat per tothom, també per les entitats esportives. No, està clar que nosaltres aquest any ha sigut el més dur econòmicament perquè som una entitat que estem en una zona turística que depenent dels patrocinadors del turisme no han tingut temporada i ens ha costat molt trobar el recolzament del patrocinador privat, però segur que aquesta temporada aconseguim fer temporada d'estiu i podem tornar a tindre aquest suport. Jo ja estic visualitzant un Salou Cesa en directe a TAC12, això està a punt de passar i estic segur que passarà i ho explicarem aquí a la tele. Santi Benito, que miro el temps i ja ho veig malament. Gràcies, president del Salou, per acompanyar-nos una vegada més. Com sempre, moltes gràcies. Santi Benito, president d'un Salou que no juga aquesta setmana, descansa, dissabte, connexions des del Joan Avellar amb el Valls Artés, aquí a TAC12, que sigueu feliços. Tornem dilluns amb el dorsal. Adéu.